Hola, soc la Francesca, soc d'Itàlia i porto 5 anys aquí a Barcelona, vivint a Barcelona. I aquí ara estic a la universitat, estic fent un curs de treball social i la veritat que vaig aprendre català més bé al carrer, parlant amb la gent, parlant amb els companys d'uni. I ara porto 3 setmanes estudiant a la universitat, al servei lingüístic, perquè crec que jo em considero de Barcelona, soc de Barcelona, i crec que sigui una forma d'integrar-me més, una forma de respecte també, una forma de respecte a la gent que viu aquí, i també perquè també és una miqueta més de cultura i això de saber dos idiomes. La veritat que estic molt contenta que aquí a Barcelona, aquí a Catalunya es parlin 2 idiomes, perquè encara que la gent pensi que és una dificultat, jo crec que és millor, no? Això de tenir 2 idiomes, 2 cultures, és una cosa molt bona i espero que la gent el consideri com tal, no? Com una forma de créixer i de conèixer més.